Bé, i com diria el meu amic Mike Platinas, seguim amb Mike Platinas. Bona nit, Mike. Bona nit, DJs de Lleida. Bona nit a tots Com els que estàs? ens veieu Com a través estàs? de Lleida Televisió. Estic molt bé, estic fantàsticament. I hola als que ens veieu a través d'internet. Efectivament, com dius tu, hem fet dos capítols de Michael Jackson, concretament sobre els videoclips de Michael Jackson, els més importants, però és que Michael és mucho Michael. Sí. I jo crec que tocaria fer altres dos capítols sobre les portades de Michael Jackson. Sí, i a més cal dir que aquests dies es celebra els 40 anys de que va sortir el Thriller. Sí, el disc senyor. més venut de la història. El disc més venut de la història, efectivament. Saps Doncs, quants, Mike, saps sí, quan sí, porta en digue'm. ventes? Saps quan porta en ventes fins ara? Quants? 70 milions. Mare meva. 70 milions. Jo tinc un parell de còpies del disc aquest i, o sigui, d'aquestos milions, Sí. almenys jo tinc alguna còpia. I Sí. ja he demanat una altra còpia en vinil d'aquest Ostres. disc d'aniversari. Home, i tant. Que aquí encara comprem vinils. Anem a parlar avui de les portades més interessants de Michael Jackson i, com he dit fa un moment, ho dividirem en dues parts, en dos programes. Avui divendres parlarem de dues portades concretes i divendres que ve d'altres tres, que jo crec que, com he dit abans, tots coneixem. Anem a començar pel primer àlbum de Michael Jackson en solitari, d'un Michael Jackson adult, Michael Jackson ja que havia sortit de la Motown i acabava de sortir una llarga carrera de, crec que més d'uns 10 anys o així a la Motown, crec recordar, i començava el nou segell, ell començava de nou el segell Epic de la marca CBS, que després, anys després, va ser adquirida per Sony. Bé, doncs, aquest va ser, aquest Off the Wall de l'any 79, 1979, va ser el primer àlbum de Michael Jackson que va arribar al top 10, al llistat dels 10 més venuts, de la revista Billboard. En concret va fer un pic en el número 3. Va estar al número 3. Va ser el primer artista en solitari en tota la història de la música pop amb 4 cançons del mateix àlbum entre els 10 més venuts a la llista Hot 100 de Billboard, que reuneix els 100 temes que estan funcionant millor als Estats Units, no? En total, va vendre, només sortir, al poc de sortir, després ha venut moltíssims més, no? Però just sortir va vendre 8 milions de còpies només als Estats Units. Mare meva. Suma-li tota la resta de països del món i tots els anys posteriors, no? Fins a l'actualitat, no? I va ser el disc que li va donar a Michael Jackson el seu primer Grammy, d'uns quants que té, o tenia, pobre, perquè ja no està entre nosaltres. Quan el Michael Jackson tenia 21 anys, va fer aquest àlbum, i si anem a parar la portada, que és una mica el tema central dels comentaris que farem avui, la portada, com és la portada? A la portada surt Michael Jackson, atenció, vestit amb smoking, no sé com es diu en català, però pajarita, amb pajarita. I dius, que curiós, no?, que surti vestit així. Bé, doncs això té una petita trampa. És perquè tothom tenia la imatge d'ell com a nen prodigi de la música, cosa que rigorosament ho va ser, però clar, com he dit, ja tenia 21 anys, per tant, sortia... És una de les coses que jo et volia comentar ara, perquè jo sé que en aquella època estava l'impàs aquest de que tota la gent tenia la imatge d'ell dels dibuixos animats, de que a la tele sortia amb el barret aquell de color rosa i era la família feliç i ell era el petit, i aquesta imatge, que també li va preocupar molt amb ell pel tema del canvi de veu i tot el tema aquest. O sigui que és una fase bastant curiosa del Michael. Una fase un tant, sí, complicada a la vida de Michael Jackson, però clar, va fer aquest salt en aquell moment, el risc aquest de canviar de segell, i va voler projectar una imatge més adulta. Acabar aquest capítol del Michael Jackson nen i dir, no, jo ja tinc 21 anys, no sóc un nen i el que vull que la gent em vegi d'una manera més adulta. Com ho va fer? Doncs vestit allò, smoking, allò en plan guai, m'explico? Per tant, ell va vestir així la portada per donar una imatge més madura, més d'adult, perquè se'l prenguessin més seriosament, per dir-ho d'alguna forma, no? La portada
és del director creatiu i expert en creació de marques i en màrqueting, Mike Salisbury, i del fotògraf Stephen Harvey. En total, d'aquesta portada, es van fer 24 fotos, o sigui, 2 carrets de 12, amb una màquina Hasselblad. Evidentment, això era molt abans de les màquines digitals, estem parlant de l'any 79, no? I hi ha un altre element a la portada que crida l'atenció. De fet, té a veure amb el títol, perquè el títol és Off the Wall. Off the Wall vol dir fora de la paret, no? En anglès vol dir fora de la paret. Però clar, dius, i per què posar un Michael Jackson i una paret darrere? Perquè, clar, és una portada molt, aparentment, de forma visual, molt senzilla, no? Dius, home, tot un expert en marques i en màrqueting, tal, no sé què. Total, per posar l'artista amb una paret darrere. Però clar, és que aquesta paret és com un símbol d'aquell deixa enrere un passat de nen a la Motown, el segell Motown, el mític segell Motown, i és una forma de marcar un abans i un després. És com, senyors, aquí comença una nova etapa de Michael Jackson. El Little Michael Jackson queda enrere i ara comença el Michael Jackson adult. Exactament. I, com dic, doncs, és una nova etapa que ens portaria a l'àlbum que va venir després d'aquest, que tu l'has esmentat al principi, que és l'àlbum de més ventes en tota la història de la música, 3 anys després, el 1982, el Thriller. Thriller, pels que no ho sàpiguen, és el nom, la denominació que se li dona a les pel·lícules de por, de misteri, de por en anglès. Thrill és com... Saps com fas? Quan tens calfreds, Thriller és una cosa que et provoca això. Per tant, quan una pel·lícula fa que tu al veure la pel·lícula estàs com mig... Hòstia, a veure què passarà aquí, estàs com mig tremolant de por, a la pel·lícula se li demana tremolador. Thriller. És el nom que se li dona a les pel·lícules de por en anglès. I això té molt a veure, doncs ja sé, amb el videoclip que vam comentar la setmana passada, va ser, o l'anterior, no recordo. Bé, en tot cas, és l'àlbum més popular de Michael Jackson, és el més venut de tots els temps, amb un total de 70 milions de còpies, com he comentat abans, i està produït per Quincy Jones, això ho vam comentar al seu dia, que és el productor que té més nominacions als Grammy en tota la història. A la portada surt Michael Jackson posant, o sigui, allò com de cantó, relaxat, en situació relaxada, vestit amb un trajo blanc, allò com, en plan, aquí estic tranquil·lament descansant. Però després de la publicació de l'àlbum, ens en vam adonar que a la mateixa sessió de fotos hi havien posat un tigre, un cadell de tigre, que finalment, quan van fer tota la tria de les fotos, van decidir que no traurien el tigre, sinó que traurien només el Michael Jackson a la portada. I crida una mica l'atenció, clar, que el títol és pel·lícula de terror, perquè Thriller vol dir això, pel·lícula de terror, no? I en canvi surt el Michael Jackson allà, tan guai, posat tan guai, i dius... És com una mica contrasentit, no? O sigui, sorprèn que la portada és com que no acaba de quadrar amb el títol, no? Però clar, ell volia projectar aquesta... Ell no volia projectar una imatge agressiva, no? En aquell moment de la seva carrera, parlo, Més endavant, la setmana que ve veurem que tot va canviar. Van tornar a haver canvis a la projecció de la imatge. I a més, realment aquí estic veient que ja és un Michael Jackson amb una trajectòria ja molt important, que ja ha fet un àlbum en el que ja ha dit que ja era gran, i aquí potser ja està consolidat totalment. Aquí ja està consolidat, efectivament. I la portada, continuem amb la portada, que sembla senzilla, com he dit, però s'ha convertit en carn de memes per tot internet. Sabeu que internet... els memes van que volen, no? Si els busqueu, flipareu, perquè hi ha de tota mena, per tota mena de gustos. Inclús us puc dir que va córrer una fake news al seu dia, fa molts anys, no penseu que una fake news ara fa 5 anys o 10, parlo de final dels 80, principi dels 90, va córrer una fake news segons la qual, ara riureu molt, el UPC és el codi universal que està en el codi de barres, sabeu el codi de barres dels discos, de molts productes?
Hi ha un codi de barres universal que és l'UPC, que diguem que serveix el mateix per tot el món, no? Sí. Doncs a dins de l'UPC, que són uns quants números, hi havia una fake news que deia que hi havia amagat el número de telèfon de Michael Jackson. Ah? Però, com totes les Però fake per news... això no era real o sí era real? Com totes les fake news, era mentida. Ja. Es va muntar, es va esvalotar el galliner que no us imagineu. Tothom, oh, el número de Michael Jackson. Entre els fans de Michael Jackson ja dic, final dels 80, principi dels 90, corria això que era mentida, no? I després, com a final, perquè dic que encara ens en queden 3 per la setmana que ve, com a una mica final de l'apartat d'avui, més enllà de les portades i de les curiositats de les portades i del tigre que no va sortir, totes aquestes coses... I això que dius del tigre, en part sí que va sortir, sí, Mike. Va sortir perquè el mocador que té a la butxaca té els colors del tigre. Ah, sí, això sí. Però el tigre en si... No, el tigre en si no. És un cadell, és un tigre petit, que per cert... Mirem les fotos aquestes que surt el tigre, mira. Sí. Aquí es veu que realment van fer aquestes fotos que tu deies i que al final no va sortir. Exacte, després van sortir, es van filtrar finalment les fotos d'ell amb el tigre, que són aquestes, no? Però la pròpia portada del disc surt ell sol, van decidir al final que no anava el tigre. Que, per cert, a la sessió de fotos, Michael Jackson estava molt incòmode, es va posar molt nerviós i molt incòmode amb el tigre. Però això és un cavallet que té... No res. Setmanes, 3 ja es veu que és no res. És superpacífic, no, ja, però li donava mal rotllo el tema de que, hòstia, un tigre... I ell després, amb els anys, va acabar tenint tigres a la seva propietat, curiosament. Sí. Coses que passen amb les grans estrelles. Mike. Per acabar avui, us faig un punt final sobre Michael Jackson, és que Michael Jackson no sabia llegir partitures. I esclar, dius, però ell composava cançons seves. Sí, unes sí, altres no, però sí, composava música. I com ho feia, doncs? Mira, ho feia tararejant melodies que se li acudien, escrivint lletres, fent ritmes amb la boca i gravant-los en una gravadora. I moltes vegades gravava una idea, quasi sempre a avançades hores de la nit o inclús de la matinada, i quan ho tenia gravat anava a l'estudi l'endemà, o el proper dia que podia anar a l'estudi, i els hi posava la gravació als músics i arreglistes que tenia a l'estudi, i... És que m'està trucant per telèfon, disculpeu. Ara no, ara estem a la tele. I clar. I el que feia ell, els hi ensenyava, i ells afegien els arreglos corresponents a l'acompanyament d'instruments corresponent, i sobre la marxa Michael Jackson els anava dient no, això sí, això. Així no m'agrada, canvieu, això, tal. I una vegada fet l'arreglo, ell els acabava de dirigir perquè finalment sonés tal i com ell ho tenia al seu cap. O sigui que ell, més que un músic d'estudis, era un músic de pràctica, de feeling i de... De oïdo, no? I de talent. Realment era un talent innat que tenia, no? Aquesta part Mike no la sabia. Doncs és que Michael Jackson està ple de sorpreses. La setmana que ve parlarem de més portades, altres 3 portades de Michael Jackson, i com dius tu, hi ha sorpreses, segur. Mike, gràcies i fins la setmana vinent. A vosaltres. Ens veiem. Adeu. Adeu.